Hola, soc Fina Xirvés, en considero autora de poesia infantil, o sigui, poeta, i vinc a presentar-vos el meu llibre, Versos que van i venen. El llibre va sorgir perquè, com diu el primer poema, m'encanta viatjar. Com que m'encanta viatjar, vaig començar a pensar, vaig a fer un poemari de llocs on es pot viatjar, de situacions que estan lligades als viatges, com per exemple fer-se una foto, tirar una moneda d'una font, i totes aquestes coses que jo, com que he viatjat prou, vaig pensar, vaig a fer un llibre sobre això perquè penso que tota la gent ens agrada viatjar, sinó realment en la imaginació o fins i tot llegint llibres també viatgem. Jo vaig començar a escriure per una casualitat, jo no sabia que anava a escriure poesia infantil, perquè jo fa 11 anys que escric poesia infantil. Va ser una casualitat, jo feia moltes propostes didàctiques i en els apartats de llibres de text feia la comprensió lectora, és a dir, jo triava textos tant narratius com de poesia que estaven relacionats en el tema de la unitat didàctica. Aleshores em va tocar la família i havia de buscar un poema que parlara de la família. Vaig buscar en llibres, en poemaris de companys, que n'hi ha molts poetes infantils i poeteses infantils, i no trobava cap que m'acoplara. Aleshores, el que vaig fer va ser crear-ne jo un, que seria el iaio. Va ser el primer poema, em vaig inspirar en el meu home, que el meu home va pescar, i aleshores és un poema que parlava d'un net que anava a pescar en el seu iaio. I va ser el meu primer poema. I la veritat és que com em va agradar a mi i va agradar a la gent que el va llegir, això em va animar, quan em van dir, ai, se queda molt bonic, això t'anima, i dius, ai, sé fer això, em satisfà i tinc habilitat per a aquest camp de la literatura. I d'ahir vaig començar a escriure poesia infantil. Vaig fer el meu primer projecte, vaig dir, vaig intentar escriure un poemari i em vaig posar a fer-ho. Un avantatge gran quan llegis un llibre de poesia és que no te l'has llegit sencer de principi a final, sinó que tu te pots obrir qualsevol pàgina i tens un poema. Pots triar el poema que més t'agrada, pots dramatitzar-lo, pots fer-lo en veu alta davant de qui siga, és a dir, el poema te dona una sèrie de recursos didàctics molt importants i recursos també de satisfacció personal, perquè fins i tot el xiquet que no siga molt lector pot llegir un poema, sentir-se satisfet de com l'ha llegit i això pujar-li la seva autoestima. Mentre que si un llibre de narrativa se l'ha de llegir del principi al final, que és com normalment se llegeixen els llibres de narrativa, un que és poc lector pot cansar-se de seguida. En canvi, la poesia et permet això i també et permet, no sé, com també té musicalitat, ritme, pensa que el xiquet, eixa musiqueta i eixa tonadeta se li apega, és com les cançonetes i per tant és atractiu, penso jo, per als menuts. No sé si serà diferent perquè jo no conec el procés de creació creatiu de companys meus, perquè la veritat no em parla mai del procés creatiu, no? Però el meu procés creatiu sí que me l'he analitzat de vegades per a fer algun curs en magisteri, a mestres, i el meu procés creatiu és el següent. Jo, primer que res, penso un tema, perquè el tema per a mi és molt important, un tema que lligue el poemari. Jo no puc fer poemes sols i enjuntar-los perquè sí, no? Sinó que penso en un poema, en aquest cas era els viatges, en altres casos és l'aigua, l'últim que he fet, de versos banyats, la importància de l'aigua, és a dir, penso en un tema i aleshores faig... El títol també el sol pensar quasi de les primeres coses. M'agrada molt pensar el títol perquè el títol me dona aquest tema que jo vaig estar seguint. I una curiositat del llibre, d'aquests que tenim a les mans, de versos que van i venen, és que jo havia triat un altre títol, havia triat versos viatgers, perquè eren de viatges. Però ves per on que vas mirar i s'havia acabat de publicar en un altre editorial un poemari, versos viatgers, que no tenien res a veure els meus versos viatgers, és a dir, en el contingut jo vaig llegir i no tenien res a veure, però clar, ja era el mateix títol. Aleshores vaig pensar, no passa res, que van i venen, es mouen, i vaig pensar... I aleshores, quan ja tinc el títol i tinc el tema, el que faig és una pluja d'idees. Començo a pensar en possibles coses que poden fer d'ahir, no? Així, per exemple, vaig pensar un viatge a veure la muralla xinesa, un viatge a la Marchal, vaig pensar en coses que un tio que tinc que és camioner, que viatja molt, en una carta que viatja, és a dir, moltes coses que viatgen, no només persones, sinó també objectes. I una vegada la pluja d'idees, ja el que faig és que vaig desenvolupant els poemes. De vegades, d'aquesta pluja d'idees, anem a posar per cas que jo tinc d'entrada 10 títols de poemes. Doncs pot ser que no m'hi isguen tots, pot ser que m'hi isguen 5 i ja en tinc 5. I pot ser que en desestime alguns.
Este, per exemple, me va inspirar que vaig llegir un xiquet que vaig veure en l'andana en l'estació de València Nord i estava en l'andana i saludava tots els trens. Val? Aleshores el vaig titular Adeu. Diu, adeu, adeu, diuen les mans, al cor de l'andana, que el tren ja se'n va. Recte com un fil, camina estirat i mai no s'espera si arriba tard. Forada muntanyes, acompanya el mar i res no l'atura quan ell vol passar. Adeu, adeu, diuen les mans. En cada estació saluden al pas.